82 plaques fotovoltaiques de la potència més gran que hi ha al mercat ja estan instal·lades sobre el terrat de l'edifici B dels serveis centrals. És el primer equipament i l'alcalde Alfredo Vega ha visitat les obres. Al llarg dels propers mesos, 14 més tindran el seu propi dispositiu. En total, 15 edificis públics i 2.000 plaques fotovoltaiques que generaran energia renovable per a autoconsum i que reduiran les emissions de diòxid de carboni. En alguns moments, fins i tot produiran energia sobrant que es podrà injectar a la xarxa de distribució. L'eficiència energètica en edificis municipals és una de les tres línies d'actuació del projecte Terrassa Energia Intel·ligent. La segona pota és la substitució de l'enllumenat públic actual per 28.800 fanals de tecnologia LED. Els operaris han començat per les avingudes. La tercera actuació destacada del TEI és la renovació del parc de vehicles de transport públic urbà. El passat divendres es van presentar 10 nous autobusos híbrids que s'incorporen a la flota de TMS. Els beneficis del projecte, econòmics i mediambientals, revertiran en la ciutat i també en el planeta. Podem dir que aquest projecte significarà aproximadament un estalvi aproximadament d'uns 17 milions quilowatts any, que això té el preu d'avui, evidentment, té un estalvi de més d'1.700.000 euros anuals i, evidentment, també una reducció de l'ordre, em sembla, de 6.000 tones anuals de CO2. Vega afirma que l'administració té un compromís en la lluita contra el canvi climàtic i vol ser exemple per a la ciutadania. Així, durant la Setmana del Medi Ambient es faran tallers perquè els particulars també iniciïn aquest camí cap a les energies renovables. La inversió inicial del TEI està valorada en 22 milions d'euros en un any. A partir del març del 2020 i durant 14 anys, l'Ajuntament pagarà a l'empresa concessionària amb els estalvis generats en la factura energètica. Terrassa ha signat el pacte d'alcaldes i alcaldesses pel clima i l'energia. El compromís és que en 2030 s'hagin reduït les emissions de diòxid a l'atmosfera en un 40%. Amb el TEI, aquest objectiu se superarà l'any que ve.